orgànica, si voleu, després aquests materials. L'activitat que farem és una activitat per alumnes de primer, segon, tercer i quart d'ESO i és una activitat que es diu la contaminació al Mediterrani. Començarem aquí dintre, els explicarem una mica la situació, la problemàtica de la contaminació en el mar. Sortirem a la platja, farem un mostreig a la platja i després tornarem aquí. Cada grupet de nanos haurà mostrejat un tros i mirarem a veure què han trobat, quin és l'origen de tot aquest material que han trobat, com creuen ells que ha arribat fins aquí. I, òbviament, després ve la reflexió de bueno, doncs, com arriba tot això fins al mar, fins a quin punt és culpa doncs, nostra, del nostre comportament diari, i què podem fer nosaltres perquè això no passi, òbviament. Penseu més en si l'animal es pot tenir a casa o no. Us saluteu allò que està trobant. Sí, em sembla perfecte, és una oportunitat perquè coneguin el seu entorn i comprovin en quin estat estan els mars i sobretot el tema que estem treballant, que és la petjada antròpica i com el nostre estil de vida té un impacte en el medi. Des que tenim el CRAM instal·lat aquí a la nostra platja, el que intentem és promocionar el seu coneixement i el que fem és oferir als nostres centres educatius activitats. Fins ara hem estat ofertant activitat a primària i escola bressol i aquest curs escolar hem començat amb centres de secundària i estem molt contents perquè hem esgotat totes les ofertes, totes les activitats que hem ofertat als centres educatius del Prat.